Y ahora solicité la intervención de la Fallera Mayor y Reina de las Festes Patronales de Alcira 2025, señorita Ana María Justo Molina, para que se dirigiese con las palabras. Autoritats, senyors, senyores, pallers, palleres, molt bona nit a tots. Avui les emocions ens superen i és difícil trobar les paraules adequades. En primer lloc, agrair al senyor alcalde Alfons Domínguez i a tota la corporació municipal per ratificar l'honor de que les 34 comissions d'Alcira es otorguen a mi, a Valèria i a les nostres volgudes cos d'honor. Gràcies a tots els alcirenys i alcirenyes que en aquest emblemàtic ajuntament es recolzen la decisió democràtica de les comissions de la nostra ciutat. El meu major desig és estar a l'altura de les falleres majors que han marcat la història fallera d'Alcira, com Zaira i Anna, i totes aquelles que des de 1944 han donat el millor de si mateix per les nostres tradicions. Gràcies a la Junta Local Fallera, presidida per Paqui Vallès, pel seu suport incondicional i a totes les seves comissions, a les que valore i respecte per igual, perquè com bé va dir Agustí Martí, allò que queda quan les falles es cremen són els fallers, els amics i les persones. Espero de cor que visquem un any inolvidable i que quan arribem al final d'aquesta meravellosa experiència i que el quede no siguin sols els records, sinó la unió i les vivències compartides. I continuarà acompanyant-nos molt més allà del guany. Només vos demane que una vegada més resoni amb molta força el nostre equip. Visca Alcira Fallera! Gràcies.